Sabies que els bucis a Mallorca han representat unes flotes importants d'embarcacions tradicionals, sobretot a la costa nord de Mallorca. A Banyalbufar hi havia una flota de bucis superior a 25 unitats que se dedicaven a la pesca a prop de la costa. En aquest cas tenim un buci aquí que és el Sant Antonio, que està representatiu d'aquesta flota tan important que hi havia i que pràcticament en aquest moment ha desaparegut. Només en tenim comptabilitzat 6 unitats, de les quals el Museu Marítim i l'Associació d'Amics del Museu Marítim en tenim 4 de localitat de reservats.